persones disposades a derrotar la nostra mestra, l'Elisabet, el Víctor i el Cesc. Què tal, com esteu? Hola, bé. Preparats, disposats? Preparadíssims. Sí, sí, això espero, perquè no us vull agafar por, però us he de presentar la nostra mestra, el vostre rival a batre. Tercer programa amb nosaltres, du guanyats 4.100 euros, té 42 anys, és lingüista i ha estat veïna de la Núria Feliu. És l'Anna Pena. Hola, Anna, què tal? Molt bé. Escolta, és bona veïna la Núria Feliu o ronca? Home, tan a prop no la teníem. No? La té la meva mare encara com a veïna, però bueno, està molt implicada amb la vida del barri, això és veritat. Això està bé. molt Et reivindicativa. demano, mestra, que estiguis molt atenta al perfil de cada concursant, perquè ja saps que això et servirà de molt, et donarà moltes pistes per després dur el joc com tu vulguis. Molt Te'ls bé. presento. En primer lloc tenim la primera concursant, és l'Elisabet Rossell. Ella té 49 anys i ve de Barcelona. És llicenciada en Belles Arts i treballa de professora de dibuix en un institut. A més, forma part d'un col·lectiu d'artistes del barri de Sants. Està al dia de l'actualitat perquè només llevar-se el primer que fa és posar el canal 324. Hola, Elisabet, què tal? Hola, bona tarda, molt bé. També ets una gran aficionada a les flors de Bach. Sí. I n'hi ha alguna que potenciï la memòria i et faci guanyar? Sí, però no me l'he pres. Ah, per què dic, De si fet, no... jo les prescric, però no soc... Va, està bé, perquè usuària. si no t'haguessin fet passar un control antidòping, eh? Ja. Benvinguda i molta sort. Moltes gràcies. Gràcies. En segon lloc, vull presentar-vos al Víctor Carbonell. Ell té 32 anys i viu a Vilanova del Vallès. És veterinari a Vallromanes, li agraden les sagues cinematogràfiques, com per exemple El Senyor dels Anells o Star Wars, el cinema fantàstic, els thrillers i la ciència-ficció. Juga a futbol i n'està al dia llegint diaris esportius a diari. Benvingut, Víctor. Gràcies. Què tal? Aquí estem. Sabeu què? Vull explicar-vos una cosa, i és que la primera i l'última cosa que fa el dia és sempre la mateixa. Rebre llepades dels seus gossos. Exactament. És així? Sí. Jo m'agradaria que el saludessis, que miris ara a càmera el saludessis, perquè en aquest moment segurament estan veient-te i deuen estar llepant la pantalla de la tele. I tant, segur. Els pots saludar. I el gatet també. Ah, també, també. També. Saludats queden. Moltes gràcies i benvingut. Per últim, em toca presentar-vos al Cesc Muñoz. Ell té 28 anys i va néixer a Mèxic, és químic farmacèutic, destaca la seva afició a la música, col·lecciona números especials de la revista Rolling Stone i toca el baix, la guitarra i la bateria. Bona tarda, Cesc. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé, ara nerviós, però amb moltes ganes. No, escolta, m'han dit que somies anar a veure el Circ del Sol a Las Vegas. Sí. És veritat? O en realitat això és una excusa per anar a Las Vegas i casar-nos? He dit casar-nos? Ai, perfecte. Casar-te. Casar-te. No, Què et sembla el Circ del Sol, a tu? M'està bé, em sembla bé. Doncs parlem-ne. Ja en parlarem si guanyes el pot del programa, És si no l'objectiu. ens interessa en absolut. És l'objectiu. Molta sort i Gràcies. benvinguts a tots tres. Només un dels tres aspirants sabeu que podrà lluitar cara a cara contra la nostra mestra en el duel. I els temes d'avui són aquests. Fusta, Lluís Companys, Índia, Terror, Frida Kahlo. Mestra, et toca triar temes, tres temes i adjudicar-los. Comencem per l'Elisabet. Sí. Ja saps que ella és llicenciada en Belles Arts, és artista. No sé amb quins materials treballa. És professora de dibuix, està al dia de l'actualitat. Tens clar quin tema adjudicar-li? A veure, tinc clar què no adjudicar-li de moment. Ja Frida és Kahlo el reservarem i diré Lluís Companys. Lluís Companys. Sí. El dia de l'actualitat, això ja és més passat, però no sé si la història la segueix. No, ja m'agrada. No t'hauràs guardat cap informació relacionada amb aquest tema que no sapiguem, no? No. No? Ui, ella fa cara de tranquil·litat, almenys. Sí, això sí. Ja veurem, continuem amb el Víctor. Ell recordo que és veterinari, però no sé si coneix les vaques sagrades de l'Índia. Li agrada el cinema fantàstic. I hi ha algun cinema fantàstic que és bastant terrorífic. A més de saber que és futboler. No sé si dona alguna idea, mestra. Sí, no, tampoc li donaré el terror, perquè a part és un tema que a mi no m'agrada gens. Índia. Índia. Com ho veus? Sí, crec que podrem contestar. Sí? Sí. Fantàstic. Per últim, el Cesc. Al Cesc li hem de donar un tema, però abans has de saber que és farmacèutic, que toca molts instruments, la guitarra, el baix, i és mexicà com la protagonista d'un dels temes. Així que
No ho sé. Sí, però li assignaré Frida Kahlo, sí. Sí? Sí. Te la jugues? Sí. Sent mexicà? Sí. Això vol dir que vols que pugi el pot. Home, estaria bé que pugés. Estaria bé. És la seva estratègia. De moment els estic posant a prova. La següent ronda ja... La primera veurem. funciona així. Sí. Així que ja estan els temes adjudicats, que comenci l'eliminatòria. Elisabet, primera pregunta. Quin espai emblemàtic de Barcelona es va batejar amb el nom de Lluís Companys? Teatre Lluís Companys, Hospital Lluís Companys, Universitat Lluís Companys, Estadi Olímpic Lluís Companys. A veure... Jo diria Estadi Olímpic Lluís Companys. La resposta de l'Elisabet és correcta. On va néixer el president Lluís Companys? El Tarròs, Barcelona, Sabadell i Lleida. Diria que va néixer... Tinc un petit dubte. Al Tarròs. La resposta és correcta. Va néixer al Tarròs, a la comarca de l'Urgell. I per últim, què va estudiar Lluís Companys? Economia política, periodisme, arquitectura, dret. Aquí tinc més dubte, però... Possiblement arquitectura. La resposta és incorrecta. No va ser arquitectura. Mestre, primer rebot. Què va estudiar Lluís Companys? Jo diria dret. La resposta és correcta. Va ser dret. No ha estat gens malament, Elisabet. Hem començat bé. Continuem amb el Víctor. Anem a l'Índia? Anem. Provem. A veure. Primera pregunta. Quin és l'esport més popular a l'Índia? Voleibol, tenis, futbol, criquet. Bueno, jo crec que diré criquet. La resposta és correcta, criquet. Amb quin d'aquests països no limita l'Índia? Pakistan, Bhutan, Nepal, Afganistan. Aquesta és difícil, però jo crec que és amb Afganistan. La resposta és correcta, Afganistan. I per últim, les cendres de quina celebritat es van llançar al riu Ganges? Katharine Hepburn, George Harrison, Vivian Leigh, Ernest Hemingway. Aquesta sí que és difícil, Direm Ernest Hemingway, perquè li agrada viatjar bastant. Així que... La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Home, jo per la relació que van tenir els Beatles amb l'Índia i George Harrison especialment, diria que George Harrison. La resposta de la mestra és correcta, George Harrison. El guitarrista dels Beatles era seguidor de l'hinduisme. No ha estat gens malament. No. Heu començat tots dos bastant bé. Continuem amb el Cesc. Déu-n'hi-do, Pressió, no? Entre No, això gens. i que ens hem de casar a Las Vegas, Sí, si jo va crec bé. que no arribarem. Jo crec. Perilla, el casament. Primera pregunta. Vinga. Quin tipus de pintura és el més habitual en els quadres de Frida Kahlo? Pintura alegòrica, paisatgisme, autorretrat, costumisme. Diré que autorretrat. La resposta és correcta. Bé. Següent pregunta. A quin partit polític va pertànyer la pintora? Comunista, anarquista, liberal, conservador. El Partit Comunista. La resposta és correcta, Cesc. Va pertànyer al Partit Comunista mexicà. I per últim, la pintora mexicana també va destacar com a actriu de teatre, poeta, arquitecta, vident. Poeta. La resposta del Cesc és correcta. Bé. 3 de 3. Millora el tema. Molt bé. Han començat molt bé. Repassem marcadors i veiem què tal. Elisabet, 200 euros. Víctor, 200 euros. Cesc, 300 euros. Molt bé, un molt bon inici, Aquesta ronda us ha anat molt bé, però ja sabeu que acabem de començar. Mestre, no sé com els has vist. Molt forts, Sí? molt forts. Això no et va gens bé. No, No? no, canviarem de tàctica. Ja ho saps, Sí. que pots fer-ho. En aquesta segona ronda pots fer canvi de temes, d'estratègia, menys d'aspirants, el que vulguis. Sí. Els temes d'avui són aquests. Fusta, Lluís Companys, Índia, terror, Frida Kahlo.
A veure, encara que no m'agradi el tema, li posarem terror a l'Elisabet. Elisabet, terror? Sí. No fa cara de por, no fa gens cara terrorífica, està molt tranquil·la. Continuem amb el Víctor. El Víctor, doncs... potser Frida Kahlo? Potser? Segur? Sí, segur. Segur? Sí. Frida Kahlo? Jo crec que l'ha clavat, eh? Sí? Sí. Al Cesc li ha anat molt bé, Frida Kahlo. Sí. Esperem A veure. que et vagi igual de bé. I per últim, el Cesc? I el Cesc, fusta. Fusta. Bé, fusta. Bé, també. Sí. Ja està bé. Sí, ja està bé. Aviam si hi ha sort. Molt bé, recordo que en la primera ronda tu has guanyat 200 euros amb els teus rebots i ara sí, temes adjudicats, que comenci la segona fase de la ronda eliminatòria. Elisabet, primera pregunta. Què significa la paraula d'origen alemany poltergeist? Fantasma silenciós, mort vivent, esperit sorollós, ànima turmentada. Esperit sorollós. La resposta és correcta, Esperit sorollós, i és també el títol de la mítica pel·lícula de terror estrenada l'any 1982, Poltergeist. Següent pregunta, Elisabet. A quin carrer de Barcelona es troba l'edifici que estava infestat de zombis a la pel·lícula Rec? Passeig de Gràcia, Rambla de Catalunya, Gran Via, Diagonal. A veure... La veritat és que potser Passeig de Gràcia. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot, no era Passeig de Gràcia. A veure... Crec que havia vist alguna imatge i veig l'edifici, però clar, podria ser de qualsevol d'aquests carrers perfectament. Diré Gran Via. La resposta del mestre és incorrecta. La resposta correcta és Rambla de Catalunya, concretament al número 34. Continuem, Elisabet. Per últim, en quin nom es coneix el túnel del terror del Tibidabo? Hotel Kruger, Motel Bates, Hotel Overlook, Hotel Frankenstein. Crec que és a l'Hotel Kruger. La resposta és correcta, Hotel Kruger. Continuem, molt bé, Elisabet. Gràcies. Continuem amb Frida Kahlo. Anem a veure. Primera pregunta. Com es diu la casa on va viure Frida Kahlo i que ara és el seu museu? Casa Esperanza, Casa Azul, La Esmeralda, Casa Tehuana. Bueno, direm Casa Azul. La resposta és correcta, Víctor. On era Frida Kahlo quan va tenir l'accident que va fer que comencés a pintar? En un riu, en un bus, a dalt d'una escola, en un penya-segat. Bueno, si li va posar la Casa Azul a casa, diré en un riu. La resposta del Víctor és incorrecta. No. Mestre, rebot. No sé, On era quan va tenir l'accident? jo tenia entès que havia sigut un accident de trànsit. Si no ho tinc mal entès, per tant, diré en un bus. La resposta de la mestra és correcta, en un bus. El bus va xocar contra un tramvia de Ciutat de Mèxic quan ella tenia 18 anys i es va trencar la columna vertebral, les costelles, la pelvis. Com que s'havia d'estar al llit i s'avorria, doncs va decidir fer alguna cosa, pintar. Continuem, Víctor. Molt bé. Quin polític es va refugiar a casa seva, a Mèxic? Stalin, Lev Trotsky, Che Guevara, Grigori Rasputin. Bueno, si era mexicana, diré el Che Guevara. La resposta és incorrecta. Mestre, rebot. Trotsky? La resposta és correcta. Trotsky fugia de la Rússia de Stalin, Frida Kahlo i el seu marit pertanyien al Partit Comunista i coneixien el polític rus, per això el van acollir a casa seva. Bé, Víctor, Bueno, ai, aquesta cara no estàs convençut. fluixet, fluixet. No passa res, ja ho veurem després. No t'amoïnis. Continuem, Cesc. Fusta. Fusta. Primera pregunta. Quina d'aquestes fustes té un color més fosc? Faig, alzina, castanyer, banús. Aquí em costa amb els noms, de les fustes, clar. Vinga, direm alzina.
La resposta és incorrecta, Cesc. Mestre, rebot. No és l'alzina. Castanyer, potser. La resposta és incorrecta també. La resposta correcta és banús. Continuem, Cesc. Continuem, ànims. Quina d'aquestes propietats no té la fusta? Reciclable, fràgil, aïllant elèctric, conductor del so. Propietats que no té la fusta. Dubto entre dues. M'has de dir una. Sí, quin remei. Direm que no és fràgil. La resposta és correcta. Un moment, vull explicar-vos com està la situació. Fem recompte. Sense pressió, no? Tu ho expliques així, Jo a veure què... no volia, però com que tenim en joc casar-nos a Las Vegas, doncs dic, deixa'm que li expliqui. Elisabet, 400 euros, Víctor, 300 euros, Cesc, 400 euros. Això vol dir que si encertes aquesta última pregunta, te'n vas al duel amb la nostra mestra. Comencem a encaminar el tema. Ja estaria la cosa més encaminada, sí. Bé, doncs que sigui facileta, no? Esperem. Això ho controles tu. Comprovem si és fàcil o difícil, l'última pregunta. Sisplau, que sigui fàcil. Quin actor va ser fuster als estudis de Hollywood abans de triomfar com a actor? Harrison Ford, Clark Gable, Leonardo DiCaprio, Johnny Depp. Diré... Tant de bo tingués més clar, saps? Però diré Leonardo DiCaprio, que em sona, que havia fet moltes coses. La resposta és... incorrecta. Mestre, rebot. Harrison Ford. Ho dius convençudíssima. Sí, crec que sí. Comprovem, la resposta és... correcta, Harrison Ford. Tornem a fer repàs de marcadors. Elisabet, 400 euros, Víctor, 300 euros, Cesc, 400 euros. Això vol dir que tenim un empat i hem de desempatar. El Víctor l'haurem d'acomiadar, però encara no. Encara no. Queda't aquí. És moment de desempatar perquè només pot continuar un d'ells, un concursant. Hi haurà una pregunta i, com sempre, del tema que triï la nostra mestra. La resposta de la pregunta serà una xifra i que més s'hi acosti guanyarà. Els altres els haurem d'acomiadar. Mestre, endavant. Quin tema tries per a la pregunta de desempat? A veure... Va, triarem terror. Terror. El tema escollit és terror. Qui dels dos vols que comenci a respondre? El Cesc. Començarà el Cesc i després l'Elisabet. La pregunta del desempat és la següent. Quin any es va inaugurar la primera mansió del terror en un parc de Disney? Cesc, m'has de dir un any. L'any. L'any que es va inaugurar la primera mansió del terror en un parc de Disney. Diré el 1978. 1978 és la xifra del Cesc. I l'Elisabet? Jo diré 1970. 1970, la resposta de l'Elisabet. La resposta correcta és 1969, així vol dir que és l'Elisabet la que se'n va al duel amb la nostra mestra. Això vol dir que és una llàstima, però hem d'acomiadar els homes del nostre programa d'avui, el Víctor i el Cesc. Ha estat un plaer, moltíssimes gràcies als dos. Heu gaudit una estoneta, almenys. Bueno, Ha estat breu. Què vol dir que és bueno? Frida Kahlo, aquesta me l'hauré d'estudiar bé, eh? No te n'oblidaràs ja. No. Moltes gràcies, de debò, a tots Gràcies a dos. tu. Nosaltres ens quedem amb l'Elisabet i amb la nostra mestra, l'Anna, perquè seguim, anem al duel. Comencem el duel. Ja sabeu que guanyarà la millor de 5 rondes. Preparades? Preparadíssim. Disposades? Només em pot quedar una. Us recordo els temes d'avui. Fusta, Lluís Companys, Índia, terror, Frida Kahlo. Mestra, tu diràs per quin tema vols que comenci el duel? Comencem per fusta. Fusta. Sí. Per alguna raó en concret?
No, perquè no sabia ben bé per on aniria, però veig que... Bueno, em pot anar bé. Ja fa dies que ens coneixem. Vull que em diguis amb sinceritat, què et sembla l'Elisabet? És una contrincant complicada, eh? Creus que et farà patir? Sí. Bueno, jo sempre pateixo, sempre que... Però hi ha dies que és més fàcil que altres. Avui com ho veus? Sí, avui ho veig complicat. Sí? Sí. Anem a comprovar-ho? Sí. Comencem amb fusta. Digue'm quina de les dues vols que comenci a respondre. Jo mateixa. Tu mateixa? Sí. M'heu de dir quines de les eines següents serveixen per treballar la fusta. Ribot. Sí. Correcte, serveix per adreçar, rebaixar i allisar la fusta. Xerrac. Sí. Sí, és un tipus de serra. Martell. Sí. Correcte. Llima. Sí. Correcte. Enformador. No. Sí, és una fulla rectangular de ferro amb un extrem tallant i l'altre amb un mànec. Soldador. No. No, correcte, és aparell usat per soldar o ajuntar metalls. Filaberquí. Sí. Sí, és una eina per foradar la fusta o altres materials. Guilleume. No. Sí, ribot estret emprat per fer les zones rebaixades de la fusta on s'encaixen altres peces. Gresol. No. Correcte, part inferior dels forns on es recull el metall fos. Elisabet, si falles la següent pregunta, punt pel mestre. Serjant. Sí. Correcte, serveix per mantenir premudes dues peces de fusta encolades fins que s'hagin enganxat. Empat. Això comença molt bé. Empat, tot encerts. No subem cap punt als marcadors, però continuem, que això acaba de començar. Següent tema. El següent farem Lluís Companys. Lluís Companys i... Sí, l'he vist forta amb aquest tema, però també... Bueno, no sé, és que... T'arrisques. M'arrisco, perquè són tots una mica... Comences tu? Complicats. Sí, començaré jo. M'heu de dir quines d'aquestes afirmacions sobre Lluís Companys són certes. Abans que la fusellessin, va dir per Catalunya. Sí. Correcte. Va ser el primer president del Parlament de Catalunya. Sí. Correcte. Va tenir dos fills, el Lluís i la Maria. Sí. Correcte, el Lluïset tenia una greu malaltia psíquica. Companys tenia un sol germà. No. Correcte, era el segon de 8 germans. El 18 de juliol del 36 va obligar el general Godet Fidel a Franco a rendir-se. Sí. Correcte, en un primer moment a Catalunya es va sufocar l'intent de cop d'estat. L'any 1920 va substituir Francesc Layret com a diputat. Sí. Correcte, a Layret l'havien assassinat. Va proclamar la república abans que Macià. No. Sí, sí ho va fer, tot i que Macià posteriorment la va tornar a proclamar. Va ser governador militar de Barcelona. No. Correcte, va ser governador civil. Anna, si falles la següent, punt per l'Elisabet. Pels fets del 6 d'octubre el van condemnar a mort. Sí. No! La pena va ser de 30 anys de reclusió major per delicte de rebel·lió. Punt per l'Elisabet. Mestra, de moment, et guanya amb un punt, però anem al tercer tema. Sí. Tu diràs. Terror. Terror. Sí. Qui de les dues vols que comenci a respondre? Que comenci ella. Aquest cop comença ella. M'heu de dir quina de les pel·lícules següents són de terror. L'Exorcista. Sí. Correcte. Avatar. No. No, és una pel·lícula de ciència-ficció i aventures. Carrie. Sí. Correcte. La Resplendor. Sí. Correcte. Els Jocs de la Fam. No. No, és una pel·lícula d'aventures i ciència-ficció. El projecte de la bruixa de Blair. Sí. Correcte. La matança de Texas. Sí. Correcte. Alien. No. Sí, sí que ho és. És de ciència-ficció, però també és de terror. Elisabet, això vol dir que si encertes la següent, el punt és teu. Les bruixes d'Eastwick. No. Correcte, és una comèdia. Continuem, portem 3 temes, un ha estat empat, no hem sumat cap punt, els altres 2 se'ls han portat l'Elisabet, això vol dir, mestra, que hauràs de guanyar els 2 restants per empatat i fer un tema de desempat. Som-hi? Som-hi. Tu diràs. Índia. Índia. Qui de les dues vols que comenci a respondre? M'heu de dir quins dels llocs següents es poden visitar a l'Índia. Taj Mahal. Sí. Sí, es troba a Agra, és patrimoni de la humanitat i una de les 7 meravelles del món modern. La Gran Muralla.
No. No, és a la Xina. Benarés. Sí. Correcte, ciutat ubicada al centre de la vall del Ganges, es considera la ciutat més santa de l'hinduisme. Torres Petronas. No. Són a Malàisia, van ser els edificis més alts del món entre el 1998 i el 2003. Illa de Phuket. No. No, és a Tailàndia. Katmandú. No. No, correcte, és la capital del Nepal. Fort d'Agra. Sí. Correcte, és a uns 2,5 quilòmetres al nord-est del Taj Mahal, és Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO. Temple de Lotus. Sí. Correcte, es troba a Nova Delhi, té forma de flor. Temples d'Angkor. No. Correcte, són a Cambodja. Elisabet, en aquest moment poden passar dues coses. Que la fallis i que sigui punt per la mestra, o que l'encertis i que t'emportis el duel i vagis a la prova final, al tot o res. Desert de Thar. Sí. Correcte, desert de l'Índia i el Pakistan. Punt per l'aspirant, això vol dir que un cop acabat el duel la guanyadora és l'Elisabet, per tant hem d'acomiadar la nostra Anna, que ha estat 3 programes amb nosaltres. No, res que se'n van 4.100 euros del pot que ha guanyat. Anna, Molt contenta. felicitats, Molt contenta, te'n vas contenta, ens Sí. trobaràs a faltar, Ens això trobaré sí, a faltar molt. nosaltres la també. veritat, sí. Però us veuré cada dia, jo. Això sempre. Sí. Moltes A gràcies. vosaltres. Arriba el moment de dir-li adeu a la nostra Anna. Adeu, Anna. I ens quedem amb l'Elisabet. En aquests moments és nomenada la nova mestra del tot o res. Així que, ara sí, pots creuar la línia. Què tal es veuen les coses des d'aquí? Diferent, mira. Molt millor, diria jo. Sí. Ara ets la mestra, això vol dir que tens la primera oportunitat de guanyar el pot del nostre programa. Juguem a la fase final, al tot o res. Arriba el moment de jugar-nos el pot amb l'Elisabet. Avui l'hem fet pujar a 900 euros. Mestra, arriba el moment. Has de triar el tema per la teva pregunta final. Fusta, Lluís Companys, Índia, Terror i Frida Kahlo. Doncs mira, triaré terror. Per què aquest tema? Mira, perquè és un gènere que sempre m'ha agradat del cinema i penso que puc dir alguna cosa. Tant de bo que sí. Espero. La pregunta que has de respondre per guanyar el pot del programa és la següent. Com es diu la primera novel·la gòtica de la història considerada precursora de la literatura de terror? Les 8 opcions de resposta les tens a la pantalla. Vathek, El castell d'Òtranto, Frankenstein, Dràcula, Ambrosio el monjo, Un altre pas de rosca, Els misteris d'Udolf, El fantasma de Canterville. Aquesta cara què vol dir? Crec que ho tinc bastant clar. Sí? Crec. Això és bo. Vols dir que dubtes entre poques? Sí. O no dubtes? Dubto entre poques. Sí? Sí. Aviam, No, si no no cal ni que dubtar i és fem... massa agosarat, no. Sí que dubto. Ja saps que tens 8 opcions de resposta i podem eliminar opcions. D'acord. Comencem a jugar. Molt bé. El primer tema, la teva primera oportunitat per eliminar una opció de resposta és fusta. I la pregunta és, una de les grans empreses fabricants de mòbils va començar al sector de la fusta i el paper. Quina? Ericsson, Nokia, Samsung, LG. Diria Ericsson. Marquem-ho? La resposta és incorrecta. Va ser Nokia. L'any 1865, l'enginyer de mines Fredrik Idestam va establir una empresa d'indústria forestal per a la producció de paper al sud-oest de Finlàndia. Nokia. Continuem. Intentem-ho amb Lluís Companys. Molt bé. Després que la Gestapo el capturés i el lliurés a les autoritats franquistes, van processar Companys en un consell de guerra.
Qui va ser l'advocat defensor de Lluís Companys? Pedro Urraca Rendueles, Ramon de Colubí, Luis Orgaz, Adriano Velázquez. Diria que va ser Ramon de Colubí. Marquem-ho. La resposta és correcta. Molt bé. Això vol dir que eliminem una opció de resposta. Quina t'agradaria que fos, abans d'eliminar-la? La primera. La primera? Comprovem. Quina opció s'elimina? No, Dràcula. No passa res. Continuem. De moment n'hem eliminat una. Continuem amb la Índia. Molt bé. A quina ciutat va instal·lar Vicenç Ferrer la seva fundació d'ajuda humanitària? Bangalore, Nagpur, Pune, Anantapur. Potser Nagpur? Marquem-ho. La resposta és incorrecta. La resposta correcta és Anantapur. No passa res. No passa res. Continuem. Frida Kahlo. Qui va comprar el quadre de Frida Kahlo autorretrat amb Micó? Madonna, Antonio Banderas, Salma Hayek, David Bowie. Doncs aquesta diria que és Salma Hayek, diria. Dius? Diria. Marquem-ho. Marquem-ho. La resposta és incorrecta. No passa res. La resposta correcta és Madonna. La Salma Hayek va fer de Frida la pel·lícula del mateix nom. També ha pintat quadres inspirant-se en la pintura mexicana, però, de fet, qui va comprar el quadre va ser Madonna. El va comprar als anys 80 per $1 milió. Des de petita, Madonna és una gran admiradora de Frida Kahlo i al quadre es veu la pintora amb un mico a l'esquena. Això què vol dir? Que fins aquí les oportunitats per eliminar opcions de resposta. Hem eliminat una, Dràcula. Vol dir que arriba el moment decisiu. Si respons correctament l'última pregunta, t'emportes 900 euros. El tema que has escollit és terror. I et recordo la pregunta i les opcions de resposta. Com es diu la primera novel·la gòtica de la història, considerada precursora de la literatura de terror? Vathek, El castell d'Òtranto, Frankenstein, Ambrosio el monjo, Un altre pas de rosca, Els misteris d'Udolf, El fantasma de Canterville. Val, doncs diria Vathek. Mira, és amb la que dubtava i és un senyal, com que no se n'ha anat a la primera. Penso que igual pot ser. No ho tinc claríssim. Però hem vingut a jugar? Dic aquesta. Juguem. Ja està. Això és el tot o res. Molt bé. Et pots endur el pot del programa o marxar sense res. Marquem? Marquem. Marquem-ho, doncs, la resposta a la pregunta final del tot o res és incorrecta. Vathek i Ambrós o el monjo són novel·les similars publicades uns anys després, però la resposta correcta era El castell d'Òtranto. No passa res, cap problema. Avui la nostra mestra no s'ha emportat el pot, però potser en el proper programa té més sort. Amb ella, amb l'Elisabet i 3 aspirants més, us esperem en el proper Tot o Res.